Molt bona nit, benvinguts a tots i a totes a la segona xerrada del cicle Explica'ns una història que organitza el Consell Comarcal, l'Arxiu Comarcal i el Grup de Recerca de Cerdanya amb el recolzament de l'IDAPA. I per mi aquesta nit em fa moltíssima il·lusió presentar-vos a la Laia perquè la vaig conèixer de petita. Ara explicaré anècdotes, les anècdotes aquelles de l'abuela. Dic, tant l'Oriol com jo, i faltaria la senyora Domenjó, érem els grans de la classe de solfeig i ens copiàvem de la Laia, els dictats de solfeig. I sempre anàvem a les xutxes. Laia ens deixa d'escopiar. Doncs bé, la Laia, ella va començar amb nosaltres seguimos igual, ella no. Ella va iniciar els estudis de música a l'Escola Municipal de Música Ixi Fabra de Puigcerdà, però els va continuar en el Conservatori del Liceu, on va finalitzar el grau superior de piano. També, després, és màster d'interpretació de piano pel Conservatori di Francesco Venezia de Rovigo, en Itàlia. És màster en investigació musical per la Universitat Internacional de València i actualment està fent el doctorat per la Universitat de l'Aveiro a Portugal. Avui ens parlarà de la seva recerca personal sobre el patrimoni musical de Cerdanya. Ella ha fet un títol preciós, que és això, la bellesa inspiradora, la Cerdanya com a bellesa inspiradora i el seu patrimoni musical. Li passo la paraula i endavant. Bé, doncs benvinguts a tots i moltes gràcies per venir avui. Començaré a dir que, com molts sabeu, la Cerdanya inspira els artistes, que la seva bellesa paisatgística ha estat font d'inspiració per pintors, poetes i escriptors com Narcís Oller, Ramon Casas, Joan Maragall, Santiago Rossinyol, o també locals com Pere Borrell o Jordi Pere Cerdà, ja que el seu entorn és privilegiat per ser un lloc idoni per desenvolupar la producció artística i per trobar la creativitat. Però també ho ha estat pels músics, malgrat la inexistència de bibliografia que reculli aquest fet. Per això, en aquesta diapositiva, veiem un pintor, un poeta, un escriptor i un músic, un compositor que està en blanc i negre, en contrast amb les altres facetes, una mica com a símbol d'aquesta falta de donar-li visió en aquesta feina que han fet els compositors inspirant-se en la Cerdanya. Aquí veiem una fotografia de la Cerdanya aèria i una pissarra d'idees, cap i cor, d'on han sortit aquestes obres. I un exemple de Santiago Rossinyol. Me recordo que quan era noi a l'estany de Puigcerdà jugava un joc que era el que més m'entusiasmava, prenia la barqueta que hi havia, bugava fins al mig de l'estany i anant allí tirava els rems dintre la barca, treia el timó, m'ageia i deixant-me dur pel vent, sense pressa, sense mirar l'hora, sense angúnia, ni mals de cap ni cabòries, anava a parar a qualsevol punt de la platja i d'aquesta delitosa indecisió ne deia jugar a l'aventura. I també a Santiago Rossinyol i a Ramon Casas retratant-se aquí a la Cerdanya, pintor i escriptor. Si parlem del context, la totalitat de les obres que he trobat aquí a l'arxiu i en col·leccions particulars que estan inspirades en la Cerdanya formen part de finals del segle XIX fins a principis del segle XX, que coincideixen amb el moment d'esplendor turístic, arquitectònic i cultural de Puigcerdà, amb l'arribada de les primeres famílies burgeses de Barcelona per veranejar, que van dinamitzar l'activitat cultural i social de la zona. Aquestes famílies burgeses acollien a les seves viles a nombrosos artistes, com veurem que és el cas de Granados, o s'hospedaven als grans hotels on feien fonda enmig entre els seus viatges cap a Espanya o França. Des de la inauguració del Casino de Ceratà, que teniu en aquesta fotografia, l'any 1892, es van organitzar freqüentment festes, balls, teatres, concerts, a més de ser lloc de reunió i tertúlies de Josep Maria Martín, Narcís Oller, mossèn Cinto Verdaguer, Joan Maragall, a més de rivalitzar a partir de 1894 amb el dit Casino de Baix, que pertaneixia al Círculo Agrícola Mercantil.
A partir d'aquestes dates, la premsa històrica recull el nom de nombroses orquestres, agrupacions corals, bandes, cobles i solistes locals i foranes, com són l'Orquestra Flores, la Societat Coral La Sardana, l'Orquestra La Puigcerdanesa, la Banda Puigcerdanesa, l'Orquestra Fabra, però també moltes cobles de l'Empordà, on es diuen a la premsa que eren les favorites dels puigcerdanencs. Bé, arribats en aquest punt m'agradaria contextualitzar què és el patrimoni musical. No sé si algú pot donar alguna opinió o vol donar la seva visió. Bé, el patrimoni musical forma part de l'expressió col·lectiva d'una comunitat, ja que ens permet conèixer millor la realitat social i cultural d'una època. Això que veieu aquí és un esquema del preàmbul de la Llei del Patrimoni Cultural Català que no recull, la Llei de Patrimoni Cultural no recull cap esment particular al patrimoni musical de Catalunya. Aquesta llei diu el patrimoni cultural és un dels testimonis fonamentals de la trajectòria històrica i d'identitat d'una col·lectivitat nacional. Doncs a partir d'aquestes dues definicions, la que he donat jo i la que dona la pròpia llei, estarem d'acord en que la música és una part del testimoni des dels principis de la humanitat, formant part dels rituals i de les cerimònies en les seves primeres manifestacions. Aquesta llei també diu que els béns que l'integren constitueixen una herència insubstituïble que s'ha de transmetre en les millors condicions a les generacions futures. És a dir, després de la fi del col·leccionisme, a partir dels anys 80, el postmodernisme va portar un canvi de paradigma en el que la difusió i l'accés al patrimoni és el més important. De fet, he portat, crec, una revista musical catalana que vaig trobar fa poc en un mercat de l'any 1988, justament als anys 80. Aquesta revista encara existeix actualment, està editada pel Palau de la Música i hi ha una secció, aviam si la trobo, serà l'última, aquí, que ens parla dels arxius musicals de Catalunya. És molt interessant, en aquest concretament ens parla de l'arxiu de Cervera i el que es fa és una enumeració de les partitures que hi ha allà, i ja, fruit d'aquest col·leccionisme. El que era important era tenir. Bé, us vull fer una pregunta que aquí sí que m'agradaria que algú contestés, donés la seva opinió. Creieu que la música és classificable en patrimoni material o immaterial? El patrimoni es divideix en aquestes dues rames. Què diríeu? Per vosaltres què seria? Material o immaterial? Immaterial. Els instruments materials i la música immaterial. Les partitures serien materials. També té una part de patrimoni documental claríssim, no? Clar. La cultura és material, igual la interpretació és patrimoni material. Aquí és el problema. Es recull com a immaterial. El que passa que, per exemple, en aquesta llei, a la llei catalana, es dona la consideració de document a les expressions en sons naturals o codificats que recullen a qualsevol tipus de suport material. Per tant, clar, es considera que és immaterial perquè la seva realització última és el so, que és etèric, però en canvi, diu la llei, la partitura és un recurs material. Llavors, en els músics no ens agrada gaire que es posi en aquest calaix d'immaterial. Hi ha una mica aquest conflicte. M'agradaria dir-vos que a Catalunya m'agradaria nombrar les institucions que se n'ocupen del patrimoni musical, que són el Museu de la Música de Barcelona, el Centre de Documentació de l'Orfeó Català, que és molt important, la secció de música de la Biblioteca de Catalunya, l'Institució Milà i Fontanals,
i el projecte de l'Inventari del Fons Musical de Catalunya de la Universitat Autònoma de Barcelona. Són les que realitzen tasques en relació a la recerca i conservació del patrimoni musical. Bé, com es decideix quines obres pertanyen al patrimoni musical? Doncs la comparació és com a l'art, és art, de fet, però vull dir que en l'art està com molt més clar, de fet es basa a l'hora de donar aquests criteris en el patrimoni musical en les aportacions que va fer Alois Riegel, que ell ho va fer pensant en l'art. I ell diu que quan un objecte o una manifestació es pot caracteritzar de singular, específic i propi d'una comunitat, és a dir, que incorporen un valor d'identitat, és quan es pot considerar patrimoni musical. En el sentit que identifica millor una societat amb la informació que aporti. Doncs la consideració de la música com una via bàsica de comunicació humana al llarg del temps és el que fa que aquesta música es pugui considerar patrimoni, en el sentit, com he dit abans, que s'accedeix al coneixement de la societat. Bé, el meu treball ha estat, el seu marc teòric ha sigut com els compositors versen la seva inspiració en una obra. Clar, jo vaig trobar obres que tenien un títol sobre la Cerdanya i jo el que he fet és investigar dintre de la música com es reflexava aquesta inspiració. Doncs com versa un compositor la seva inspiració en una obra. A mi em va agradar molt la proposta d'aquesta compositora i bloguera dels Estats Units que es diu Neusha Cohen, que té els models d'expressió per evocar un paisatge i que a mi em van semblar molt clars i que serien aquests tres, que serien la resposta estètica a un indret sobre allò que l'ha fet sentir el compositor, o sigui, seria la forma més emocional de mostrar-ho en la seva obra que pot tenir un compositor. La segona seria la imitació directa de la naturalesa, com ja veurem potser la imitació del cant d'un ocell que ha sentit en aquell indret, o l'al·lusió a aspectes específics musicals que fan associar-la a un indret, com per exemple l'ús de música tradicional. Tant podria ser, ja veurem, com imitar un instrument tradicional o incloure'l directament en la seva música. Bé, doncs entrem ja en el patrimoni musical inspirat en la Cerdanya. Començaré només nombrant el compositor Isi Fabra, que va néixer en 1906 aquí a Puigcerdà, va morir en 1994 a Olot, ja que sobre aquest músic ja en sabem tots més i tenim una escola de música que porta el seu nom. Ell va exercir com a professor i va formar part i va dirigir diverses agrupacions de la població i foranes, a més de deixar nombroses composicions. Pablo Ronsó, que ell és menys conegut, també va ser un músic i un professor distingit, va ser fill de Puigcerdà, nascut el 1839 i mort a Barcelona el 1899, el juliol de 1899. Va desenvolupar la seva activitat a Barcelona, va ser organista de les principals parròquies, com la de Nostra Senyora del Carmen, així com va ser pedagog, conservant-se com a testimoni el seu método de solfeo adaptado dedicado a les alumnes del Colegio de Religiosas de Jesús María. En aquella època, les senyorites dels col·legis de monges que aprenien música i ell va fer un mètode. Es pot trobar a internet fàcilment aquest mètode. Està penjat. Aquí trobem en aquesta notícia de la Voz del Pirineo que ens parla... Perdoneu, ho veiem, no? Doncs ens diu Pablo Ronsó, hijo también de Puigcerdà y organista de la parròquia de Nostra Senyora del Carmen de Barcelona, etc. Està parlant d'una arribada, de quan una vegada va arribar aquí a Puigcerdà. De fet, hi ha diverses referències sobre Pablo Ronsó a la Voz del Pirineo, per exemple, aquesta de l'11 de setembre de 1881, en què es narra la celebració de la Festa de la Mare de Déu de Sagristia de Puigcerdà i es descriu
Una preciosa misa solemne, dirigida y ejecutada con total precisión por el reputado organista de Barcelona y natural d'esta població, Pablo Ronsó. Llavors, aquí recullen aquestes notícies que Pablo Ronsó, quan venia aquí a veranejar a Puigcerdà, doncs també formava part de l'activitat del poble. Per exemple, en aquesta, perdó, pensava que es veuria però no sé si és res, es diu, us llegeixo: un precioso oficio cantado por varios aficionados y artistas, vecinos y forasteros, dirigido y acompañado al órgano por nuestro distinguido paisano Pablo Ronsó, reputado organista barcelonés que todos los veranos aprovecha su permanencia en esta su villa natal, organizando funciones religiosas muy del agrado de los devotos. Así, vecinos como forasteros, siendo tanto más de agradecer el generoso concurso del señor Ronsó, por cuanto es un atractivo más que poseen en verano los habitantes de esta población. També va dirigir la iniciativa de restauració de l'orgue de la parròquia. I aquí a la Cerdanya, el 23 de juliol de 1899, es recull la seva mort. Diu: con verdadero sentimiento nos hemos enterado del fallecimiento de nuestro buen patricio y distinguido organista don Pablo Ronsó, ocurrido en Barcelona a principios de esta semana a consecuencia de una afección pulmonar. El malogrado puigcerdanés Ronsó, con su aplicación a la música religiosa, había llegado a ser un acabado organista, habiendo merecido importantes no me'n recordo què diu i ara sí que clar. Habiendo merecido importantes no sé qué, son distinciones, o sea, en sus principales parroquias de Barcelona, y su amor a la villa que le vio nacer lo tenía demostrado con la lujosa restauración que llevó a cabo de la modesta casita que habían legado sus pobres padres, cuya mansión venís a habitar todos los veranos, empleando el tiempo de su permanencia en esta, organizando preciosas funciones religiosas que se celebraban en diferentes iglesias de nuestra población. Y a su iniciativa se debe la construcción que hace 2 años se llevó a cabo del grandioso órgano que posee la parroquia. Descanse en paz el ilustre patricio que tanto se había desvelado para el realce de su villa natal. Cal destacar, ell va composar música popular i religiosa, i cal destacar que hi ha una entrada del compositor que em vaig quedar bastant sorpresa al Diccionari de la Música Espanyola Hispanoamericana, que és el més important que existeix, i hi ha una entrada curta, però està nombrat. Bé, una de les seves obres... Com puc treure el volum? Ja està. És el Pajarito de Cerdanya, que és un vals per piano. És un vals molt simple que està dedicat a la senyorita doña Mercedes Macià Bonaplata, que va ser germana de Fèlix Macià Bonaplata, enginyer polític i empresari de Barcelona i diputat per Puigcerdà el 1879, que Mercedes i Fèlix van ser qui van reconstruir la capella de Regolisa el 1887 per honrar el seu pare, qui havia adquirit aquesta finca. I en el Voz del Pirineu es detalla la cerimònia d'inauguració de la capella i que Pablo Ronsó va tocar en diverses composicions seves en un harmònium. Com he dit abans, era normal que a finals del segle XIX les senyorites de les famílies benestants rebessin classes de música com a part de la seva educació, i és possible per l'edat que Pablo Ronsó li donés classes i li dediqués aquest vals tan senzill. Aquí podeu veure una impressió de l'època. Era bastant usual aquest format gran. Avui en dia les partitures ja no són així, ja tenen el tamany estàndard de 4, però abans era bastant usual, valia 4 pessetes i va estar editada per l'Almacén de Música de Rafael Guardia, que està situat a les Rambles.
I per últim m'agradaria comentar que està dedicat a los socios del casino, etc. No, que aquest és el... Vale, perdó, he anat un abans. Aquest és el que veurem després. Doncs us tocaré el pajarito de Cerdaña. Llavors, aquesta peça, que es titula El pajarito, vals per a piano, si us fixeu, hi ha com una imitació del pajarito. Amb una mica d'imaginació es pot sentir aquest... Ja veureu que després hi ha una obra que al principi s'assembla molt en el d'aquesta, també de Ronsó. Bé, una altra de les obres és les Cerdanyes, que són unes danses per a piano, que tenen ritme de tango. Llavors, jo quan vaig agafar aquesta peça vaig dir tango, la Cerdanya, tango... Bé, doncs són les festes i els balls, no? En aquell moment, no? D'esplendor on tot es mostrava, doncs es feien peces per... Clar, en aquells moments sí que començava a arribar les últimes tendències de París, però clar, costava. Llavors aquí doncs, el que més es composava era música per a aquestes festes. Hi ha una dansa dedicada a la Cerdanya espanyola i una dansa dedicada a la Cerdanya francesa. Llavors podem dir que aquest títol fa referència a aquesta peculiaritat territorial de la comarca que està dividida entre Espanya i França. Aquesta va ser la resposta estètica que va voler mostrar Ronsó a la seva peça. I està dedicada al senyor Pedro Casanovas de Degollada, que va ser un advocat puigcerdanès.
que veurem el Pont de Sant Martí, que és un altre vals per piano. És un vals que nosaltres diem que té forma de rondó. Rondó ve d'Ardona, vol dir que tota l'estona es va repetint el mateix tema. Hi ha un que repeteix, un altre diferent, un que repeteix, un de diferent i així. Aquest vals està dedicat als socis del Casino Serata de Puigcerdà. I aquí veiem a la diapositiva que Pablo Ronsó va tenir aquesta resposta estètica quan el va titular El Pont de Sant Martí i el va dedicar als socis del Casino Serata. m'ha marxat el pedat. Si us heu fixat, aquest últim tema sonava un músic un organillo aquests de plaça, de festa. I això.
peça ja no és tan simple com les Cerdanyes o com la primera que hem escoltat. Bé, cal destacar, doncs, per fer un resum, que totes aquestes obres de Pablo Ronsó estan destinades, com he dit, a aquesta expressió d'aquest moment sociocultural d'esplendor que es vivia entre finals del segle XIX i principis del segle XX, ell en concret a finals del XIX. El següent compositor és Antoni Monsó. Antoni Monsó va néixer a Tremp, va ser un mossèn, el 7 d'octubre de 1897, va ser mossèn i organista de l'església parroquial de Puigcerdà des de 1925, quan va ser promogut al presbiterat de la catedral d'Urgell el 1920. Entre aquestes dates va ser vicari a Sant Julià de Lòria, a Andorra, i a Bellver de Cerdanya. I després va venir cap aquí, cap a Puigcerdà. Va fer el servei militar a diferents llocs, entre ells a Melilla i Ceuta, on va ser professor de solfeig i de piano al patronat militar. A Puigcerdà va tenir una gran activitat, també com a escriptor del full parroquial del que era director, de la revista Saratània i d'altres publicacions de Catalunya, a més de composar música popular i religiosa, i va dirigir el cor infantil del Foment Cultural de la Cerdanya i el cor parroquial de l'Orfeó Infantil, també. I va ser assassinat a la Collada de Toses el 12 d'agost de 1936 durant la Guerra Civil Espanyola. L'obra d'ell que us presento és la col·lecció de 5 sardanes per a piano Cerdanya. La primera d'elles té lletra d'un pare de l'Escola Pia de Puigcerdà, que es deia Luis Fontova. És una lletra molt maca i hi ha 5 sardanes: la Cerdanya, l'Estany de Puigcerdà, Rigolisa, Font-romeu, i l'última, és molt curiós perquè es diu Plou i fa sol i es basa en la cançó que tots coneixem. M'agradaria que escoltéssiu una mica en un concert que vaig fer, posar-vos un vídeo que vaig fer en col·laboració amb els Amics de la Sardana d'aquí de Puigcerdà. Ai, un segon, que he tret el... No sé si se sentirà. Va, ho provem. Aquesta és l'Estany de Puigcerdà. Era una petita mostra de 2 minuts. I ara us tocaré també una mostra on jo crec que se sent bastant bé el Plou i fa sol, perquè és curiós, perquè no sé, no he arribat a poder saber per què va incloure el Plou i fa sol en aquesta col·lecció que es diu Cerdanya. Potser pels canvis que tenim de clima. Jo crec que el podreu reconèixer. És una peça que està molt ben construïda, molt ben pensada. Vull dir que quan parlàvem dels valors que se'ls donava a la música perquè fossin patrimoni musical,
Aquesta peça clarament, a part de tenir un valor històric o documental, també té un valor artístic. Són unes sardanes molt ben composades. Bé, doncs hem arribat a Enric Granados. Enric Granados va veranejar aquí a Puigcerdà durant bastants estius i la pregunta que jo m'he fet, la que hi ha en l'aire, és si va composar a casa del doctor Andreu els versos poètics. Realment no he pogut donar resposta a aquesta pregunta. En aquesta fotografia que surt, em falta col·locar la font, és sobre el llibre del net de Granados, i aquí veiem, jo vaig poder contactar amb familiars del senyor Andreu. Jo em vaig pensar en un primer moment que els que estaven a la fotografia eren Carmen Miralles i el propi doctor Andreu, però ella em va dir que no, que era el seu fill Salvador, que va ser el primer fill, era el fill més gran. El del costat és un altre fill, Pepe, Madronita, llavors trobem el Granados, així relaxant-se, i a Juanito Andreu, el que està el més petit. Aquesta fotografia és allà a casa del doctor Andreu, aquí a Puigcerdà, el 1905. Però és l'únic material, a part d'una fotografia, que hi ha un mestre que es deia José Vallcorba, que també veranejava aquí a Puigcerdà, i en aquesta fotografia, que no us he posat aquí, es veu la sala de la casa del doctor Andreu, que ell tenia una sala de música aquí. A Barcelona es veu que tenia una sala espectacular per fer concerts i es feien unes grans vetllades, però aquí a Puigcerdà es veu que també, i tenia una sala de música, i el seu, que ara us parlaré, el seu cunyat, que era Francesc Miralles, que va ser un gran pintor, havia pintat un sostre dedicat a la música, però com que es va cremar, doncs es va perdre. Bé, doncs com us deia, no he pogut demostrar que Granados, malgrat hi ha diferents biografies, la biografia d'Antoni Carreras i Granados, el seu net, com us he dit, la biografia d'Antonio Fernández Cid, la biografia d'Andrés Ruiz Tarazona i el llibre sobre l'Acadèmia Granados Marshall de Mònica Pagès i Santacana. En aquests llibres s'afirma que Granados va composar els versos poètics de Puigcerdà, però jo no he pogut trobar cap font que així ho confirmi. Ara veureu pel que jo crec que es diu que ell va composar aquí els versos. M'agradaria parlar-vos una miqueta abans per això de la... Un segon, que he perdut. Porto 2 dies tancada em disculpareu, en un teatre i bueno, em costa tornar a la vida real. I llegeixo més del que m'agradaria, però em disculpo. M'agradaria parlar-vos sobre la seva amistat entre Granados i el doctor Andreu, que va ser es veu molt propera. Ell va ser el seu mecenes, el doctor Andreu. En aquella època era molt habitual que els músics tinguessin uns mecenes. Encara avui en dia, en molts països, això continua passant. Estats Units, Mèxic, no a Espanya, però continua passant així, sobretot molts joves que tenen mecenes i poden fer la seva carrera, sobretot en països com Mèxic, gràcies a aquests mecenes. I va ser professor de les seves filles, de Madronita, una de les que veiem aquí, i de Paquita, i que es veu que van ser unes bones alumnes, no només unes alumnes. I ja veureu que feien música aquí a Puigcerdà, tots plegats. Granados, la història comença perquè Granados va ser veí de Carmen Miralles, de la dona del doctor Andreu, quan eren joves, al carrer Tallers, a prop de la Rambla, i hi ha un llibre que narra com a Granados li encantava escoltar tocar l'arpa a Carmen Miralles, que es veu que va ser una gran arpista, no s'hi va dedicar, però va ser un gran músic. Va ser a partir d'aquí, Granados se'n va marxar a París a estudiar, però allà va continuar tenint relació amb Francesc Miralles, que era el germà, i ell va aprendre a dibuixar. Granados va ser un artista complet, li agradava pintar, llavors va tenir relació amb Francesc Miralles, i quan va tornar de París,
Carme Miralles ja s'havia casat amb el doctor Andreu, i llavors a partir d'aquí va ser quan va sortir aquest mecenatge, no? Segurament Salvador Andreu va tenir aquesta sensibilitat per la seva dona, no? que era un bon músic. He buscat notícies sobre els viatges de Granados aquí a Puigcerdà, als diaris locals, i sí que he trobat diferents diaris on es donava informació sobre les visites i hi ha relatades diferents arribades del mestre, i també he revisat les cartes que es conserven a la Biblioteca de Catalunya, en el fons de Granados, però Granados, que era una mica artista complet en tots els sentits, en els bons i en els dolents, i és que era una mica desastre i no tenia el costum de l'ordre, no el contemplava gaire ni amb les seves obres ni tampoc amb les seves cartes. Les seves cartes no tenen dates directament, i alguns sobres que es conserven no es pot llegir la data de segells. Únicament en uns dels sobres sí que estava dirigit aquesta carta a Amparo, a la seva dona. Aquí sí que vaig poder llegir clarament Puigcerdà 1892. I aquesta jo crec que és la clau de per què es diu que els versos poètics es van composar a Puigcerdà, ja que en aquests llibres es diu concretament aquestes dates, 1892-1893. En el Museu de la Música de Barcelona, on vaig anar per veure si podia revisar el manuscrit d'aquesta obra, doncs tampoc es troba el manuscrit d'aquesta obra, però sí que vaig poder situar en aquest any la composició d'aquesta obra gràcies als manuscrits d'unes obres anteriors que sí que contenen alguns d'aquests versos. Aquí hi ha el paral·lelisme dels versos que es contenen en aquestes obres anteriors. Gràcies a que aquestes obres, Pàgines íntimes i Cartes d'amor, tenen número d'opus. Opus és el sistema que s'utilitza per numerar cronològicament les composicions d'un compositor. Sabem que l'opus 44 el va fer en 1892, i això és el que m'ha permès situar en aquesta data on hi ha aquest sobre la composició d'aquests versos, ja que també entre 1895 i 1898 Granados va viure pràcticament a Madrid, i hi ha un programa demà d'un concert que va fer a Madrid el novembre de 1998 en el que ell ja toca aquests versos. Per tant, això fa probable aquesta data, però és una cosa hipotètica. Em disculpareu alguna cosa en castellà, perquè això ho havia fet en castellà. Doncs en aquestes cartes de la Biblioteca de Catalunya n'hi ha moltes que he pogut saber que eren a Puigcerdà, perquè ell explica que arribarà de Barcelona a les 8 o a les 9 de la nit a partir de migdia. Com per exemple diu, el miércoles saldremos de aquí, vidita mía, li diu la seva dona, llegaremos a las 8 de la noche, o si no hay contraorden saldremos de aquí el miércoles a mediodía y llegamos a Barcelona a las 8. Llavors, en aquell moment, el viatge es feia meitat diligència, meitat en tren, i tenia una duració d'aquestes 8 o 9 hores. El 4 de setembre de 1892, a la Voz del Pirineu, relata una arribada de Puigcerdà del aplaudido pianista, el señor Enrique Granados, de cuya llegada se alegrarán sus amigos y admiradores que acudirán gustosos a oírle tocar el magnífico piano de cola del fabricante Pleyel de París que posee el doctor Andreu en su chalet, donde se hospeda el señor Granados. Un senyor piano, Això ens dona idea de que Granados no només venia aquí a descansar, sinó que també, com feien Ronsó o Monsó, Monsó vivia aquí, Ronsó o altres, com veurem després, també tenien una vida social i donaven concerts. Vaig llegir que Granados relata la seva sorpresa perquè ha fet un concert i molta gent del poble ha anat a escoltar-lo, i moltes nenes petites i moltes dones, i ell està molt content d'això, que ha fet un concert i que va la gent del poble.
També en el diari de la Cerdanya, el 16 de setembre de 1900, s'anuncia un concert de beneficència per aquella nit en el Teatre del Casino Ceretà, organitzat per aquest mestre Vallcorba, del que us he parlat, que va tenir una activitat molt gran aquí a Puigcerdà, y es diu: también se espera que podrá asistir el reputado maestro compositor don Enrique Granados, que hace muchos años no había visitado esta villa. Llavors, l'arribada que us he dit abans és de 1892 i aquesta és de 1900. Ens està parlant que fa molts anys que Granados no havia vingut i ja us he dit que entre 1895 i 1898 havia viscut a Madrid. Per això, durant aquestes dates, és clar que no va composar aquí els versos poètics i de nou es pot situar a 1892-1893. I més factors que us diré també. El 23 de setembre de 1900 diu: nuestra villa tiene la dicha de albergar al notabilísimo compositor y concertista de piano don Enrique Granados, quien ha venido a descansar algunos días de penoso trabajo que le ha ocasionado la composición e instrumentación de una ópera catalana de Apeles Mestres, la cual deberá ser estrenada dentro de poco en el Teatro del Liceo de Barcelona. A ruego de numerosos amigos, darán concierto esta noche en el Teatro del Casino Ceretano, en el cual se ejecutarán por primera vez algunos de los fragmentos de esta ópera y tocará, además, en el piano varias piezas de concierto. Según reza el programa que se ha circulado, el maestro señor Vallcorba y los aficionados señora Comas y señoras Monti, Mata, señor y señorita Andreu formarán parte en el concierto, únicamente para dar una prueba de complacencia y admiración al maestro Granados. No dudamos que el público aprovechará esta ocasión para disfrutar de un verdadero acontecimiento musical. Bé. Pocs dies després, el 30 de setembre, es publica una notícia sobre aquest concert que és divertida. Diu: medianamente concurrido estuvo el concierto que se dio la noche del domingo último en el Teatro del Casino Ceretano, no por falta de aliciente, puesto que se trataba de oír al piano los acordes del reputado maestro señor Granados, sino a causa del reducido número de familias forasteras que habían quedado residiendo en esta comarca. A pesar de todo, el selecto auditorio que asistió al concierto del domingo último salió maravillado de las dotes excepcionales que como concertista de piano enaltecen al inteligente maestro don Enrique Granados. Lamentando, empero, que fuesen tan limitados los números que al citado artista se reservaron en el programa y tal vez a esta circunstancia puede atribuirse la ausencia del público. I bé, és una circumstància que continua pensant avui en dia. Bé, doncs entre aquestes cartes que hi ha una que està dirigida als seus pares, que està sense data però que comunica als seus pares que està esperant una carta de la seva dona. I en aquesta carta també diu que està molt preocupat per Pablita, que era la germana de la seva dona, perquè està malalta. Llavors ja estava casat, quan escriu aquesta carta ja estava casat amb la seva dona, que va ser al voltant de 1893. Llavors novament estem al voltant d'aquesta data. Hi ha diverses descripcions i impressions sobre la natura i les muntanyes en algunes d'aquestes cartes a la seva dona que fan comprendre fàcilment, si un és d'aquí, que Granados estava a Puigcerdà quan les va escriure. Diu, per exemple: mis distracciones son la natura y el cielo, he comprado unas fotografías para mi cielo, todo para ella, todo, son vistas de aquí. Bueno, això anava dirigit a la seva dona, que eren cartas de amor. ¿O qué hago de bueno? Recoger canciones. No hago otros trabajos porque don Eduardo dice que aquí se viene a descansar. Estas montañas inspiran. Vengo de atravesar montañas. He cogido una flor en el pico de cada una de ellas. I, curiosament, les dues flors i una espiga que Granados va enviar a la seva dona estan encara conservades en aquesta carta després de més de 100 anys. En un altre també diu que no és que està a la muntanya però que l'agradaria estar amb la seva dona, etc. Però hi ha d'altres cartes en les que no hi ha dubte i situen a Granados en Puigcerdà, com són per exemple aquesta que diu: no sé qué me llevó al templo aquellas horas, veníamos de Burmadam y ya de noche cuando me bajé del coche me quedé en la calle de Santa María. Llavors, està clar, no? Si un és d'aquí i llegeix aquestes cartes no queda dubte. Burmadam és... Vale, res.
També diu, qué día tan terrible ayer. Figúrate que al llegar a la collada nos vino encima una tempestad de todo lo que tú quieras. ¡Qué viaje! Está aquí General Blanco porque Paco Miralles lo está pintando. Andreu quiere que salgamos con el coche, así que te escribiré la mitad ahora y luego la otra. Le he dicho a Andreu que podemos ir a Burmadam para preguntar si han de pasar por allí los nuestros. El general Blanco fou capità general de Catalunya entre 1899 i 1893 i durant els estius de 1889 a 1892 el general Blanco va estar aquí a Puigcerdà, per tant aquesta carta es torna una altra vegada a situar en aquelles dates. También diu, dentro de 3 meses serás mi mujer, mi tesoro. Ahora llegamos a Burmadam, qué frío. O també diu, estoy apuntando unos valses riquísimos. Sí que parla d'uns valsos, però no està parlant dels valsos poètics. Llavors, per les dates, de nou, m'imagino que aquestes especulacions d'aquests biògrafs. Estoy apuntando unos valses riquísimos, como que son para mi amor del alma, porque yo estoy en Puigcerdà, que estoy en el alma de mi Amparo rica. Porque yo no estoy en Puigcerdà, que estoy en el alma de mi Amparo rica. Amparo és el nom de la seva dona. O també diu, estoy apuntando algún vals de los nuestros, para nosotros, aquellos que yo los quiero más que ninguno nosotros. O empiezo a escribir desde casa de mi amigo el doctor Andreu. He ido a comer allí. Tanto Andreu como Carmen me dicen que este verano debemos venir a Puigcerdà y podemos quedarnos en su casa. Això és a Barcelona i els està convidant a Puigcerdà. Llavors, bueno, que també ella es va casar el 1893. Tampoc està clar, jo crec que es va casar al març de 1893, ja que es situava al desembre de 1892. Jo finalment, en diferents dades, crec que es va casar al març de 1893. Llavors hi ha una carta que parla de 3 mesos abans que es va casar, doncs normalment estem al 1892. A més, aquestes cartes tan amorils poden ser una mostra d'aquesta enyorança i aquesta nostàlgia que sentia poc després de conèixer-se i d'enamorar-se. Bé, doncs tota aquesta és la història que hi ha al voltant de Granados i Puigcerdà. I ara m'agradaria parlar del compositor Deodat de Séverac, que és un compositor francès que va néixer, francès amb ànima catalana, va néixer el 20 de juliol de 1872 a Sant Fèlix Labraguer, de l'Alto Llenguadoc, a prop de Toulouse. I la seva estima per la Cerdanya, i ell ja escriu des de molt jove que veia el Canigó, i a partir d'aquí ja va anar baixant. Van ser, doncs, la cultura, la terra i la música catalana van ser una gran font d'inspiració per Séverac. Ell va visitar diferents vegades Catalunya perquè també va estar a París, on era el cultiu d'aquell temps, era a París, i va fer relació amb molts artistes catalans i més tard va viure a Ceret i allà també va estar en contacte amb la cultura catalana i amb molts artistes catalans que posteriorment va visitar a Catalunya. Diuen que a la comarca del Vallespir Séverac descubrió la música catalana, la copla, la sardana i els gotxos, que tant van influir el compositor. Ell va dir, estos instrumentos, en una palabra, traducen musicalmente el alma del país. De lo que de verdad me quedé prendado es que la música de estos instrumentos era tan bella, tan intensa, que los viejos cantos antiguos cantados por los sabios viejos usando barretinas, que aún se pueden encontrar en Ceret, en ese encantador Ceret, país amado por las musas. I que a partir d'aquest moment va ser un gran admirador de la copla i de la sardana. Es veu que a Ceret va ser la primera vegada que va sentir una copla i a partir d'aquell moment va incloure diferents referències a la seva obra sobre les coples o sobre la sardana. Séverac va morir a Ceret el 24 de març de 1921 i, com escriu Octave Maus, el 1901,
Diu, ido de su Languedoc natal, encantado por la luz, encontró su verdadera patria artística en el Rosellón, en Cataluña y en Cerdaña. Fue aquí donde se estableció y murió el 24 de marzo de 1921. Pierre Lalo ens diu, su música está llena del olor de la tierra. Se respira el perfume del sol, la luz y la sombra, el susurro del viento, toda la vida de la atmósfera agitándose en su música, envolviendo su canto de vibraciones finas, matizadas y cambiantes. Aunque no únicamente la naturaleza, el canto popular y la música antigua, sino también el hombre, las fiestas, la nostalgia y la melancolía de los recuerdos de estas fiestas son inspiración de la obra de Séverac. Sus cantos, sus danzas, sus juegos, sus cànticos, sus fanfàrries, sus himnos, i és el que tenim a la suite que es diu Cerdanya, uns estudis, 5 estudis per piano, i aquest fragment últim que he narrat és el que trobem en aquesta obra. Realment són 5 números dedicats a Puigcerdà, a Font-romeu i a Llívia. El de Puigcerdà, doncs, ja veureu, ens parla de les festes, és a dir, la seva inspiració va ser múltiple, no va ser només del paisatge, sinó també de les seves festes o dels seus rituals, com la Font-romeu, que era un lloc de peregrinatge molt important, etc. M'agradaria llegir-vos una cita de Bucer Picard, que és un llibre molt important que parla de Séverac i que resumeix molt bé aquesta obra. Diu: aquesta obra rica en colors evoca una espècie de viatge musical a través de la Cerdanya. Les seves notes van nombrant successivament a Puigcerdà, Font-romeu i Llívia. A mi m'agrada molt perquè trobo que resumeix molt bé aquesta obra. La primera peça es diu En Tartan, l'arribada a la Cerdanya, i ens podem imaginar el ritme de la tartana que arriba a la Cerdanya, i a mi m'agrada molt al principi, us tocaré només al principi, ja que és una obra complexa que per tocar amb aquest instrument és difícil, però perquè escolteu una mica al principi, a mi m'evoca molt l'arribada, després de la Collada o d'on fos de la muntanya, l'arribada a la Cerdanya, la vista de la vall. I després d'aquesta primera plana comença el torteig de la tartana. Us tocaré una mica al principi. El segon número, llavors, bé, en relació a l'obra, Séverac fa una imitació directa de la naturalesa. Aquí jo, a part de la naturalesa, he inclòs, per exemple, el que podria ser la imitació d'aquesta diligència o l'al·lusió a aspectes específics musicals associats a un lloc, com seria la imitació del flabiol, que és aquest principi que heu sentit. El segon número, l'Effecte Souvenir de Puigcerdà, descriu la festa de l'Estany. O sigui, és molt clar, utilitza moltes escales exòtiques que ens fan pensar en possibles disfresses, i Séverac diu, Caus d'Aspri, un altre biògraf de Séverac, que visitava a Junoy,
después de haberse conegut a París a Puigcerdà, al visitar a Puigcerdà. Diu, Severac estuvo frecuentemente en Puigcerdà, donde se encontraba con el poeta, crítico de arte, dibujante y periodista José María Junoy. Llavors, a partir d'aquí, o també de la referència que es fa a una postal de Puigcerdà que va enviar a René de Castera, que era l'editor de la seva música, on diu: ¿Quién dirá los pianos de los albergues ceretanos? A veces duros, cansados, a veces deliciosamente desafinados, argentinos, tan falsos que nos hacen soñar con las espinetas, aquellas que no hemos escuchado desde la Revolución y que encontramos de casualidad en visitas de antiquarios de provincia. O sigui, va fer un viatge amb Vinyes, Ricard Vinyes és un pianista lleidatà i bueno, es veu que van tenir aquí una miqueta de festa, no? En els albergs on s'allotjaven, fent música i es queixa de l'estat dels pianos. Una espineta és com un clave, que és el que hi havia abans del piano, però més petit. Un altre testimoni de Severac aquí a Puigcerdà és el de setembre de 1908, on Godebski, que va ser un gran amic, li escriu des del seu poble natal, Sant Félix, li diu: vengo de una encantadora excursión en la Cerdaña. ¿Por qué no estabas allí? ¡Qué maravilla! En aquesta peça, Severac fa de tant en tant, tu sents com estàs a la festa i de tant en tant surt, ara us ho tocaré, una imitació dels clarins imitant els aduaners. Diu los sonidos de los aduaneros catalanes. I us llegiré un fragment de Severac en relació amb això. Diu: estoy preocupado por los efectos de aquello que estamos trágicamente a llamar frontera. La vida en la frontera me fascina. En esos pueblos hay carabineros. Estos soldados, personajes de la periferia, tienen su función, especialmente los domingos por la tarde cuando la gente viene a bailar. Este vals parece lleno de esa tan arraigada angustia humana. Muchas de las cosas que me han emocionado están aquí en juego. El popular sentimentalismo, la provincial tristeza, la melancolía del ocaso, la taberna, el exotismo. M'encanta aquest fragment de Severac sobre aquesta impressió que té sobre la Cerdanya. I ara us tocaré aquests clarins. Bueno, això és al principi, us tocaré al principi d'aquest número que es diu Un record de Puigcerdà de les festes. I va passant d'un ambient a un altre, i això són els clarins. Aquí a la partitura hi ha escrit carabineros. I la festa. Es veu clarament, et pots imaginar com passen, i etc. Bé, ràpidament, la tercera peça es diu Ménétrier et Glanesa, souvenir de pelegrinatge a Font-romeu. Severac descriu els seus records sobre una visita a Font-romeu, que era un centre important de pelegrinatge, i aquí alterna un tema de sardana amb un goig, que és la quotidianitat i l'ambient del lloc a través de la música popular i la música religiosa. Només fer un incís, i és que en el llibre vermell de Montserrat és el que es conserva, el més antic, on hi ha aquesta circumstància, i és que en aquest llibre es conserva la música popular que feien els peregrins quan anaven a Montserrat, ja que ells començaven a fer música popular i al final els monjos van dir, bueno,
a veure, això és un centre religiós, i llavors van composar música popular que ells van creure adequada per ballar a les nits i etc, però en un centre religiós. I curiosament, doncs, a Font-romeu és probable que passés el mateix, ja que Severac inclou aquest tema de sardana amb un goig. Aquest tema doncs, serien els Ménétrier i l'Eglanesa seria el cant religiós. Hi ha les dues vessants representades. El quart número és Le Muletier davant el Crist de Llívia. El Crist de Llívia era protector dels traginers que transportaven l'oli i el vi del Rosselló a la Cerdanya. La contemplació d'aquest Crist li va causar un gran impacte a Severac, ja que es reflexa tant en aquesta peça com en diferents escrits. Per exemple, de nou, el seu amic René de Castera li descriu Le Muletier davant el Crist de Llívia és una forma de lamento expresivo al admirable Cristo de Llívia. ¿Usted se acuerda de aquel Cristo español que debió ver antaño? Es una de las obras del realismo místico español más emotivas que conozco. Es para mí tan hermoso como el de Perpiñán, pero menos cruelmente realista. Intento decir todo esto en esta pequeña pieza para piano. Això és el que li escriu a Blanche Selva, que és una pianista catalana que va viure a França, van ser molt amics. Y también descriu: durante el transcurso de una excursión en Cerdaña, el compositor se encontró un grupo de arrieros que venían de España y caminaban alegremente, orgullosamente en pleno sol. Algunas horas más tarde, entrando en la iglesia de Llívia, se encontró a los arrieros, arrodillados en la penumbra fresca, mirando hacia el grande Cristo, con ojos ardientes, cargados de súplica y de fe. I aquest és el moment que Severac intenta descriure en aquesta peça. Bé, anem endavant. I per últim, l'últim número és Le Retour de Moletier, doncs que serien aquests traginers que tornen al Rosselló després de fer la seva feina o cap aquí, cap a Puigcerdà, i es pot sentir doncs, una altra vegada la diligència o els seus riures, o també no sé com es diu en català, el làtigo dels cavalls, etc. Bé, doncs com us he dit, no només el paisatge va servir d'inspiració per Severac, sinó també les festes, inauguracions, peregrinacions o altres manifestacions culturals de l'època. Dir-vos que la música per dansa està present en totes les obres que us he parlat aquí. Hi ha valsos, hi ha tangos, hi ha polques, hi ha sardanes, reflexa d'aquest moment en què van ser composades. Bé, aquí, aprofitant aquesta referència en el vals, doncs aquí trobem a Isi Fabra a l'esquerra i Antoni d'Agullada, del que us parlaré aquí a la dreta. Bé, doncs la investigació que he fet m'ha permès fer un catàleg sobre la important activitat musical que hi va haver a la Cerdanya, amb l'objectiu de que hi hagi un accés més fàcil a totes aquestes obres, com un procés de recuperació patrimonial i d'una possible difusió paulatina amb la seva edició o interpretació. Només dir que això, que aquesta investigació és una mostra, com us he dit abans, de que no només la Cerdanya ha sigut reclam per pintors i escriptors, sinó que també per músics, ja que aquest catàleg està format per 58 obres. Hi ha 12 obres d'Antoni Monsó, 9 obres de Pablo Ronsó i unes altres 37 obres d'altres compositors. Hi ha música religiosa, hi ha música profana, hi ha música per a piano so, hi ha música per a orquestra, hi ha música per a cobla, hi ha música per a banda, hi ha música per a cor, hi ha de tot. És realment molt ric el fons que hi ha aquí. Potser no és molt nombrós, però sí que és significatiu, perquè són diferents els compositors que van voler fer un homenatge en aquesta terra.
Aquestes obres formen part del fons de Josep Maria Martí Terrada i del fons d'Antoni Degollada, d'aquí de l'Arxiu Comarcal. I bé, dir que, per exemple, recentment han sigut cedides pel senyor Josep Brunet i Comas obres com, per exemple, l'himne Puigcerdà, que després veurem. He escollit alguna obra, per exemple aquesta, que es diu Cerdanya endiumejada, que és un capritxo simfònic i és una obra composada per una agrupació orquestral de corda i vent. Dic que és una obra molt ben orquestrada, que és harmònicament molt rica. Està formada per 3 moviments, o sigui, 3 peces curtes, i el segon moviment és un ballet i un contrapàs, que són danses populars típiques. El contrapàs és una dansa d'origen religiós i que es ballava abans de la sardana curta, que després va desenvolupar amb la sardanya llarga. I bé, aquí veieu l'escriptura, no sé si veieu, és molt polida, vull dir, això és, clarament es veu, això és un regal. Està dedicada al Círculo Agrícola Mercantil de Puigcerdà i es va composar a gener del 1909 i es veu clarament pel format que és el regal, és un regal que es va fer en aquesta entitat. Bé, jo no us la puc tocar, però espero que algun dia la puguem sentir, ja que és una gran obra. L'himne Puigcerdà, del que us he parlat, és la següent. Aquí podem veure, això són les fitxes que jo he realitzat del catàleg, amb la que recullo, hi ha diferents ítems, i són les que permeten tenir una localització i una descripció d'aquesta música. Aquesta seria una fitxa, per exemple, que es podria presentar, això és la fitxa del catàleg purament, i això ja és una fitxa amb una presentació més acurada, que és la que es podria presentar per una hipotètica petició de difusió o així. Aquest himne va ser composat pel compositor puigcerdanès Antoni Degollada i Barnola, que va néixer el 1890 i va morir el 1969. I aquesta obra va ser composada per commemorar el 50 aniversari de l'allurament de Puigcerdà del setge dels carlins a càrrec del brigadier Cabrinetti durant la Tercera Guerra Carlina, en la que es va lliurar la batalla de Puigcerdà entre les tropes liberals i les tropes carlines. És un himne composat per banda i cor d'homes, símbol de la militarietat d'aquell moment, i està estructurat en una introducció i 2 seccions diferents, una més melòdica i una altra més rítmica. La importància d'aquest manuscrit és que es conserva íntegre i en bon estat, ja que trobem un llibret de 5 folis, no el tinc aquí. Un llibret de 5 folis en el que hi ha la part coral i 16 folis de música a papers. És que no me'n recordava si l'havia posat, no era l'altre dia. Música a papers vol dir sueltos, per diferents instruments de banda, com són el requint, els clarinets, els saxos, les trompes, els cornetins, els fiscons, trombons, bombardí, tuba i després percussió, caixa, bombo i platerets. Jo, a partir d'aquestes 16 parts, he elaborat la partitura general, que és la que utilitza el director de la banda per poder dirigir a tots els seus membres. Això és la fitxa. Aquesta és la part coral. M'agradaria dir que la lletra d'aquest himne, que segurament va ser composat l'any 1923, compleix la funció d'exaltar la gesta de Cabrinetti i de l'exèrcit com un exemple a admirar i a seguir pels joves puigcerdanesos en honor a la seva estima per Puigcerdà. La seva lletra comença dient: llancem el cor d'honor en l'aire que surt del cor de tot puigcerdanès, etc. I bé, aquí tenim la partitura i l'escoltarem amb el programa d'edició musical Musescore, amb el que he fet la partitura, sense la part coral, ja que aquest programa no pot reproduir
la lletra. Ja es repeteix, però tirarem endavant, escoltarem al final. Bé, la següent peça és la Festa de l'Estany de Puigcerdà, que està composada per a cor de dones, cor d'homes i per a piano d'Ignasi Jaume Andreu. He intentat trobar més informació sobre el compositor, però no n'he trobat. Aquesta és la fitxa... No sé, espero que no es llegeixi. No, perfecte. No, perquè és una sol·licitud de subvenció a l'Ajuntament de Puigcerdà i a la Diputació de Girona. Aquí queda. No, és un treball que vaig fer i és un pla d'actuació per a la seva conservació i difusió. I he aprofitat la fitxa. Dic que és una obra molt ambiciosa. Aquí la podeu veure, el manuscrit. És una obra composada per ser representada durant la Festa de l'Estany. Són 3 números i dintre de cada número d'ells hi ha 3 números més. És una obra molt completa i va evocant diferents moments de la Festa del Llac. També hi ha un himne a Puigcerdà al final de l'obra. I bé, doncs, com a curiositat, dir-vos que a la partitura, a part de la música, doncs hi ha indicacions sobre una decena, sobre una possible representació, no? En este tiempo procurarse en lo posible figuras la aparición de las sirenas, etcétera, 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 etcétera. Bé, una altra de les obres, també dedicada a la Festa de l'Estany, es diu Puigcerdà a Elsa, de J. Salvà. Tampoc he pogut saber res del compositor, però sí que he trobat la llegenda de la Festa de l'Estany de 1891. Això és la fitxa, això és el pla d'actuació, i he trobat a La Voz del Pirineo
que la llegenda de 1891 és entorn d'aquesta princesa Elsa. Llavors aquesta obra, malgrat no tingui data de composició, va ser composada clarament per la Festa de l'Estany de 1891. Una altra de les peces es titula Puigcerdà, sardana llarga per a piano, opus 79, d'Antoni Juncà i Soler. Va ser un militar i compositor de Figueres que va viure a Girona entre 1913 i 1916 i devia fer alguna visita per aquí pel Puigcerdà i va dedicar aquesta sardana, que aquesta sí que us la puc tocar, que és per a piano i que és una peça també bastant ben concebuda. Hi ha una introducció de Flabiol. La següent obra és una obra d'Antoni Monsó que es diu A la Verge de la Sagristia i que és un cant per a una, a dues i tres veus distribuïdes en dos cors. Simplement destacar que aquests cors és cor d'àngels i cor de la terra. I bé, que es podria escoltar durant aquesta celebració. La penúltima peça que us vull presentar no té cap relació amb la Cerdanya, però sí que és del compositor Pablo Ronsó i es diu El toque de oración nocturn per a piano, la priega. Perdó, m'he deixat ensenyar-vos la partitura de Juncà, que està dedicada al Casino Seretà.
i que m'agradaria tocar-vos, ja que és per a piano i em sembla que és una obra molt bonica. S'ha de destacar aquests 3 títols que té, La Piero, Nocturne per a piano, ja que en ella hi ha diferents ambients. Aquesta és la peça que abans us he dit que s'assemblava una mica al Pajarito. Ja veureu que hi ha un moment que sembla que comença igual. I per acabar, una altra obra de Ronsó que es diu Lo Passerell de Cerdanya, que és un vals per a orquestra. L'he escollit perquè el manuscrit és fet per Antoni Degollada, que és un compositor del que hem parlat abans. És molt senzill, el primer violí fa la melodia i els altres instruments fan l'acompanyament, però així podeu veure la lletra de Degollada. Bé, doncs que aquesta important activitat musical, per acabar, que es va desenvolupar a finals del segle XIX i principis del segle XX, protagonitzada tant per músics locals com visitants, han deixat un testimoni de la seva relació amb la Cerdanya i que actualment formen part del nostre patrimoni. Bé, doncs moltes gràcies i bona nit. Investigadora a casa nostra
I gràcies, Laia. I si algú té... Si algú té alguna pregunta, sí, per suposat. No, pregunta no, però felicitar-te perquè de veritat m'ha semblat impressionant. N'havíem parlat alguna vegada, però posar en valor totes aquestes peces que tenim aquí des de fa tant temps i que fa tant temps que no... Bueno, sé que les has tocat... Sí, N'has tocant, però catalogar-les, que és una manera de documentar-les i de que quedin i de que... Sí, jo el que he fet és sistematitzar-ho. Aquesta visió general, que també a partir d'aquesta visió general ens és més fàcil interpretar aquesta inspiració, no? I aquesta vinculació amb Cerdanya, em sembla un treball realment extraordinari, de veritat. Sí, m'agradaria afegir això en relació a la professió del músic, no? Que moltes vegades ets músic, sortiràs per la tele o seràs famós, o que ser músic és molt més que això i que hi ha moltes vessants, que no només has de ser un solista que cobri 100.000 euros a l'escenari per actuació, sinó que hi ha moltes coses a fer que per exemple en la investigació que aquesta feina estaria inclosa en una rama que es diu musicologia històrica, però que n'hi ha moltíssimes més, que per exemple la que faig ara, el doctorat que estic fent, que he començat fa molt poc a Portugal, no té res a veure, i és investigació, és una altra rama que es diu performativa, que és una mica investigació sobre els intèrprets, sobre la nostra activitat, etc. Vull dir que hi ha moltes coses a fer sobre la música, que és molt ric i molt ampli. Felicitar-me. Jo veig que hi ha gent des d'un altre lloc que també t'està aplaudint perquè penso que aquestes notes que es poden sentir aquí és d'agrair. S'ho mereixen. Sí, per això ho vam fer, és que si no la música, això que parlàvem de material i immaterial, doncs el debat és aquest, no? Existeix quan s'interpreta. És el fet musical que va dir Karl Dalhaus, que va ser un gran músic i investigador. Ell va parlar sobre el fet musical de que només existeix quan tot el conjunt, no? O sigui, no és la partitura, sinó quan tot el conjunt.